Esquerra lamenta la nul·la inversió per part de l'Ajuntament en senyalització i seguretat viària des de fa molts anys, amb dotacions mínimes per ser Viladecans una ciutat de més de 66.000 habitants. El grup municipal d'Esquerra de Viladecans reclama durant el ple d'abril a l'equip de govern que posi fre a l'actual desgavell en molts passos de vianants de la ciutat sense visió ni per les persones que van a peu ni pels conductors. La regidora republicana Míriam Moisset considera que és un perill potencial i afegeix que vol una ciutat per les persones, una ciutat dels petits detalls i amiga dels que es mouen a peu. A més, que està davant d'una escola, té la banda reductora ubicada a escassos centímetres del pas de vianants en comptes d'estar a 20 metres, que és el que diu la normativa del pas de vianants. Això provoca que primer que no serveix per res i a banda posa en risc una frenada que hagis de fer d'urgència. Els republicans han localitzat desenes de casos gràcies a una crida a les xarxes socials. Alguns dels passos amb menys visió s'encadenen a l'avinguda de la Roureda, però hi ha exemples arreu de la ciutat. A més, alguns passos tenen bandes reductores de velocitat a escassos centímetres, posant en risc una possible frenada, on també es constata una manca de manteniment amb cargols que sobresurten, tal com s'ha denunciat.